Intento posar-me al teu lloc. Intento imaginar com deu haver estat el moment que decideixes tirar endavant. Aquell precís instant en què contestes «Sí, marxo amb vosaltres». M'agradaria saber si havies dinat, què duies posat, si havies dormit prou o no, si estaves envoltada de qui estimaves o, per contra, estaves sola. Eres a casa, al Parlament o potser en algun bar clandestí? Tenies mal d'esquena o paties de mal de cap? Vull saber si les sabates que duies et feien mal o el cinturó et molestava perquè estava massa tibant. Procuro posar-me a la teva pell per saber com et vas sentir tu, estimada amiga. Potser al dir sí, encara no havies pres consciència de tot el que estava per venir. Segurament el teu cap estava preparat, però... i el teu cor? Et torno a imaginar en el moment en què marxes cap a casa a fer la maleta. Arribes i mentre penses què t'has d'endur, serà un dia, una setmana, un mes, mires el telèfon per cercar el teu destí i veure la previsió del temps. Fred, farà fred. Et veig obrint la maleta i posant aquella primera peça. Vull saber si aleshores t'adones que ja no et pots fer enrere i tens por, però continues amb el raspall de dents, la crema de la cara i un altre pantaló, sense meditar-ho massa, sense deixar que el teu pensament s'aturi en aquell racó que saps que no pot tornar. No sé si en algun moment d'aquest ritual t'has assegut a plorar o estaves forta i valenta perquè sabies que si et deixaves envair per la feblesa, aquesta et faria trontollar. Has pogut dir adéu als més propers? Has pogut marxar amb una abraçada de qui més estimes i més t'estima? Espero que sí, estimada amiga. Em pregunto si heu anat amb avió, tots plegats, o bé heu hagut de marxar separats en trens o cotxes fins a França i d'allà heu volat a la vostra destinació. El meu cap gira i regira hipòtesis. El teu periple em fa patir. Has apagat el telèfon o sent conscient que no el podràs tornar a connectar en un bon temps, o qui sap, potser sí. La resta no ho sabem, només ho sabeu vosaltres, o potser tampoc. Quan has arribat allà, quan la realitat t'ha colpejat del tot, t'has sentit sola, Meritxell? Escric això perquè em toques de ben a prop. Ho faig perquè et vull humanitzar, perquè no ets només la consellera d'Agricultura. Darrere la teva figura pública hi ha una amiga, una filla, una germana, una tieta, una parella. Darrere del que veiem per televisió existeix un ésser humà que dissabte va renunciar a tot per donar-me, per donar-nos una oportunitat a la resta. Escric això perquè a tu sí que et conec i t'estimo i sé dels teus sacrificis, no me'ls imagino. Escric això perquè des de la feblesa que em dóna l'anonimat i el sofà de casa meva, a vegades us he dubtat i ara, en veure la teva fermesa, me n'avergonyeixo. Si fos el teu lloc, segurament tindria molts dubtes i incerteses. Per això, deixa'm recordar-te en Miquel Martí i Pol quan deia que l'essencial es diu amb senzillesa. No us deixarem sols.